Ja fa anys que en Moisès en recull ferralla. El seu dia a dia consisteix en caminar per Blanes buscant trastos, electrodomèstics vells i ferros. Cuando yo cojo el carro, me salgo buscando, porque ahora no hay. Gente cuando ve a mí, se dice, ven para acá. Ahí tiene un poco de garaje. Se me da hierros, yo voy a vender. Gràcies a la seva tossuderia i a la gent que li dona el que té per llançar, en Moisès aconsegueix omplir el carro. Després l'empeny fins a aquest taller on reciclen ferro i altres materials. Li compren el quilo de ferralla per entre 14 i 17 cèntims d'euro i després se'n tornem-hi. Però el dia a dia cada cop és més difícil, ja que hi ha molta competència. Així ens ho confirma l'amo del taller, que ha preferit no parlar davant de càmera. Ens explica que des que va començar la crisi econòmica no ha parat d'augmentar el nombre de persones que li porten ferralla. La majoria són africans que no tenen feina i han trobat en aquesta activitat una manera honrada de sobreviure i esperar un moment millor. Treballant de valent poden aconseguir uns 10 euros diaris, 20 si tenen la sort de trobar coure. Excepte en Moisès, tots s'amaguen de la càmera. Tenen por que al seu país s'assabentin de la situació en la que estan. La majoria de veïns de les persones que es dediquen a aquesta activitat estan una mica molestos, i és que sovint acumulen trastos i mobles a les escales, generant molta brutícia, molt mala imatge i dificultant molt el pas.